La necròpolis de Son Real és un dels jaciments més destacats i singulars de la Mallorca talaiòtica. Els arqueòlegs afirmen que el patrimoni arqueològic d'aquella època a l'illa és molt ric, però afegeixen que les actuacions que s'hi duen a terme són aïllades i no responen a una visió de conjunt. Com a nivell de singularitat, originalitat, fins i tot monumentalitat del que tenim a Mallorca, hi ha matèria primera bastament. Un altre tema és que això s'ha de cuinar, i és el que a Menorca han dut fent durant molts anys, de preparar aquest patrimoni, treballar-hi, arreglar coses. La cultura talaiòtica a Mallorca és ubicua, és per tot. Tots els municipis tenen un, dos, cinc, deu jaciments coneguts. En tenen molt més que no coneix més que la gent que s'hi dedica, però això és una gran fortalesa i això ho tenim. La ruta arqueològica Sencelles-Costitxa, que inclou el poblat d'Esturassot, seria un bon exemple d'actuació a seguir en la difusió del patrimoni talaiòtic de Mallorca. El Consell de Mallorca no veu malament una candidatura, tot i que potser seria millor una candidatura global de totes les illes. Seria necessari establir una mirada, diguem, més de conjunt, a lo millor a nivell d'illes Balears, perquè realment el conjunt, diguem, total de tot l'arxipèlag és valuosíssim, és grandiós. Els arqueòlegs consultats afirmen també que, a part d'establir un projecte per fer una candidatura perquè Mallorca pogués esdevenir Patrimoni Mundial de la UNESCO, s'haurien de destinar més recursos a la seva investigació. Què s'hauria de fer per aconseguir que això passés aquí? Crec que mos queda feina per fer. No estem en la mateixa situació en quant a plantejament turístic, en quant a plantejament de model econòmic, i crec que això se veu a moltes esferes.